Bona tarda, benvinguts a l'Ateneu Barcelonès, benvinguts i benvingudes. Gràcies per haver vingut. La conferència que farem avui forma part d'una conferència, d'un cicle de conferències que es titula Moments decisius dels campions del món, anècdotes, històries i partides decisives. Aquest cicle estava pensat en principi per ser 4 conferències, finalment seran 5. La primera conferència la va fer el mestre internacional Mercè del Penelo, que ens va parlar des de Steinix fins a l'Equine el juny de l'any passat, en ple confinament. José González ens va fer el setembre de l'any passat de Botvinnik a Fischer. Aquest febrer vam fer la tercera conferència amb el gran mestre Fernando Peralta, que va parlar de Karpov i Kasparov. I vam anunciar que Marc Narciso faria l'última, des de que va deixar-ho al Fernando fins al final, però ens ha semblat que era tanta cosa que n'hem fet dues parts. Per tant, avui el Marc farà farà el trencament de Kasparov amb la FIDE i la creació de la PCA, el moment de 2 tornejos mundials alhora. I el dia 26 de maig, el mestre internacional Alfonso Jerez sí que acabarà ja amb tot aquest cicle, amb Kramnik, Nan i Carlsen. Les 3 que hem fet fins ara, us recordo que estan al YouTube de l'Ateneu, i aquesta ho estarà d'aquí uns dies. La conferència durarà poc més d'una hora, per temes d'aforament i de lloc tancat les fem una mica més curtes. Si voleu fer preguntes, no ens podem passar el micro de mà en mà, ni hauríem de fer preguntes cridant, perquè no és aconsellable, és per la Covid. Tenim un micro de peu aquí, és una mica més incòmode, però si algú vol fer alguna pregunta, doncs es pot alçar i fer la pregunta que vulgui. Passo a presentar-vos al Marc, i així no perdo més temps. El Marc Narciso és un gran mestre català. Ha sigut 3 cops campió de Catalunya de partides lentes, el 1992, el 95 i el 2011. 2 cops campió d'Espanya d'escacs llampec, el 2016 i el 2019. Va quedar segon al campionat iberoamericà el 2010 i va guanyar el circuit català de tornejos d'estiu els anys 2006 i 2007. I si voleu veure el Wikipedia Marc Narciso, hi ha molts més tornejos que ha guanyat. Jo afegeixo més a més que és un apassionat dels escacs, perquè comences a parlar amb el Marc i respira escacs per tots els poros. Bé, l'última conferència amb el Fernando, vam estar parlant dels 5 tornejos que vam fer, 5 campionats del món que vam fer Karpov i Kasparov. Ens vam quedar l'any 90, em sembla que era, que va fer aquell que es va dividir entre Nova York i Leo, el 1990. I arrenques tu. Bona tarda a tothom i benvinguts a la conferència. I em considero afortunat perquè l'època que m'ha tocat parlar és molt apassionant. Ens estaríem situant a l'any 92, que quan m'has presentat has dit que jo l'any 92 vaig guanyar el campionat de Catalunya. Doncs clar, jo era un jugador, jo tenia 18 anys i era un apassionat dels escacs, com bé comenta. I clar, tots aquests fets que parlarem avui i tots aquests campionats del món, doncs els seguia amb molt interès. Llavors intentaré explicar la part objectiva, els fets que van passar, i la part subjectiva, com ho vaig viure jo. I alguns jugadors que comentarem, jo els conec i fins i tot he jugat amb ells, i aprofitaré per comentar-vos alguna cosa més personal d'ells. Llavors, arrencarem forts perquè resulta que l'any 92 tenim Garry Kasparov com a campió del món de la Federació Internacional d'Escacs, fins aquí tot normal, però de sobte va passar una cosa insòlita en el món dels escacs, que és el retorn del rei, li van dir aquest fet que vaig explicar ara, que és que Bobby Fischer, un jugador d'una època molt anterior, de fet va quedar campió del món 20 anys abans. Estic ben posat amb el micro, em sentiu bé? Sí, no? Doncs Bobby Fischer va fer... No? Ah, doncs a veure que et sentis. Deia que està mal posat. Em fico millor? Vale. Ara, ostres, quina diferència, sort que m'ho he preguntat. No, estava dient que a l'any 92 Bobby Fischer va fer un retorn als taulers després d'haver estat retirat 20 anys. És a dir, l'any 1972 ell queda campió del món fent
algú que és una proesa, no? Perquè en aquell temps hi havia un monopoli pràcticament de la Unió Soviètica, tots els campions del món eren soviètics, i Bobby Fischer, un jove jugador de Brooklyn, no? Dels Estats Units, va aconseguir pràcticament sol, sense entrenadors i sense ajuda, derrotar-los a tots, no? Amb uns resultats, a més, molt espectaculars i que no s'han repetit mai a la història dels escacs. Faig un petit parèntesis per explicar allò d'espectaculars, perquè per guanyar-te el dret a retar el campió del món que sigui en aquella època, has de passar per una sèrie d'eliminatòries amb les que t'enfrentes a un jugador i, si el derrotes, passes a la següent fase i a la següent fins que pots retar el campió del món. Doncs Fischer no només va passar 3 eliminatòries, sinó que les va guanyar per 6-0, 6-0 la segona, i la tercera ja per 6.5-3.5, és a dir, més modestament, diguéssim, però també una pallissa, no? I llavors, clar, Fischer als anys 70 era el claríssim dominador del panorama escaquístic, però, clar, 20 anys després, i després d'haver estat 20 anys inactiu, perquè no va jugar durant aquell temps res, doncs hi havia dubtes, no?, en el món dels escacs que realment Fischer estigués a un bon nivell, no? Però, bé, va aconseguir un patrocinador i va muntar un match a l'any 92. Anem a situar-nos a l'any 92, Olimpiades de Barcelona, veritat, i una cosa que no tenim tan present, però la guerra dels Balcans, la guerra a Iugoslàvia, s'estava produint a l'any 92, no? I resulta que Bobby Fischer va organitzar, o el seu patrocinador va organitzar aquest match de revenja, li van dir així, no? El match del siglo, la revenja de el propi match del 72, no? Contra el mateix rival, que era Boris Spassky, soviètic, i els hi va donar per organitzar-ho a Sveti Stefan, que és una ciutat de Montenegro, per tant, Iugoslàvia, i per tant, país en guerra, no? I Estats Units, d'on era Bobby Fischer, un país molt aficionat a fer restriccions en certs països, li va enviar una carta a Bobby Fischer amenaçant-lo de que ni se li acudís jugar escacs en un país en guerra, però el Bobby Fischer, pues, s'ho va passar pel forro i va organitzar aquest match, no? Llavors el món dels escacs estava molt, no sé, fixant-nos tots plegats amb aquest retorn de Bobby Fischer 20 anys després. Aquí tinc preparat un link que explica el match, que seria aquest. Veieu, el Fischer va guanyar el match contra Spassky per 17.5-12.5. És a dir, un match molt llarg, o més llarg del que estem acostumats, perquè Fischer va imposar unes condicions molt curioses, no? Una era que s'havia de jugar amb el seu rellotge, no? Sabeu que els escacs es juguen amb rellotge, que mesura el temps, però Fischer tenia la peculiaritat de que era un geni, amb tot. I ell va tenir la idea de que una cosa que ara veiem normal però que aleshores no ho era, que és l'increment, no? Els rellotges que cada jugada que fas et regalen temps, no? De manera que sempre tinguis, si et regala per exemple 30 segons, doncs com a mínim tindràs 30 segons disponibles sempre, no? En qualsevol moment de la partida. I amb això aconsegueixes evitar, doncs, que et quedis sense temps i que, no sé, cometis errors tontos per falta de temps, no? Primera condició de Fischer, s'ha de jugar amb el meu rellotge. Segona condició de Fischer, s'ha de jugar el primer que guanyi 10 partides, cosa que avui en dia és bastant inusual, perquè els escacs més moderns bueno, hi ha molta igualtat, hi ha moltes partides que acaben en taules, i pretendre que un jugador guanyi 10 partides no s'estila molt avui dia, no? Normalment es diu, bueno, el millor de tantes partides, no? I si un ha guanyat una i el resta de taules, guanya. Però en aquest cas del match de Fischer, no. S'havien de guanyar 10. El Fischer va guanyar 10 i es va imposar a Spassky. Llavors el funcionament de la conferència serà que us ensenyaré també alguna partida de cada match que mencioni,
però ho faré al final, vale? Perquè no em voldria deixar cap part històrica sense dir, i les partides me les reservo pel final. Marc, em comentaves abans que Fischer es considerava encara campió del món, no? Perquè aquell maig que no es va fer amb Karpov, sí, ell continuava considerant-se com en dret... El vigent campió, sí, sí. Bueno, el Fischer és que... Era un maig de revenja, no? Aquest? O sigui, era com la continuació d'aquell que havien deixat amb Espanya. Exacte, sí, sí. Amb la particularitat de que Fischer afirmava que tots els matxos posteriors al seu contra Spassky de l'any 72 estaven amanyats i que ell en cap moment va perdre cap matx, per tant es considerava el vigent campió. No? I és cert que no, bueno, entre cometes, és cert que no va perdre cap matx, simplement no va acudir a jugar al matx que l'havia d'enfrontar amb Karpov després de ser ell el vigent campió, no? Als anys 70, no? I va desaparèixer del panorama durant 20 anys i va reaparèixer a l'any 92, com explicava. No? Vale, llavors, bueno, tenim un, entre cometes, campió del món, o autoproclamat campió del món, que és Bobby Fischer, ja amb 49 anys, ja no és un jugador jove, diguéssim, però ara anem a situar-nos en un panorama més bueno, de la Federació Internacional, no? Més que tothom el segueix. I recordem que estem a l'any 93, o sigui, el 92 passa aquest maig de Fischer, i el 93 passa una cosa també molt curiosa, per això deia que aquest període és molt divertit de comentar, no? Que és que Kasparov és el vigent campió de la FIDE. FIDE vol dir Federació Internacional, no? D'escacs. Però bueno, necessita algú que el reti, hi ha el que es diu un cicle de candidats que consisteix en que, bueno, un jugador va eliminant un altre, bueno, es van eliminant fins que queda un i aquest un reta el campió del món, no? Ja té el ratador, que és Nigel Short, un gran mestre anglès, un nen prodigi molt seguit al Regne Unit, però considera que, bueno, Kasparov i Short també, consideren que la Federació Internacional s'ha portat malament amb ells, que ha dut les negociacions pel seu compte sense consultar en cap moment amb ells i decideixen apartar-se de la Federació Internacional i muntar una associació pròpia, no? Que es diu PCA, que són les sigles en anglès de Professional Chess Association, no? És a dir, Associació Professional d'Escaquistes, no? I bueno, es converteix en l'organitzadora de un mundial paral·lel o fora de la FIDE, de la Federació Internacional. El resultat d'això és que hi ha dos campionats mundials a la vegada. Eh? Estic parlant de l'any 1993. Llavors... Kasparov perd el títol que tenia de la FIDE, no? Llavors. Sí. Clar. La FIDE el desposseeix, no? Ho considera com una alta traïció, per dir-ho d'alguna manera, no? El desposseeix del títol i organitza paral·lelament un campionat més oficial, no? Amb una federació al darrere. No? Però, clar, els aficionats, que sabíem que el jugador realment a seguir és Kasparov i bueno, la bèstia, no? el prodigi, el talent brutal que tenia, el que interessava era seguir el Mundial de Kasparov, encara que fos al marge de la federació. No? Llavors, què va passar? Bueno, es va organitzar a Londres, lògic, perquè el rival de Kasparov era Nigel Short i a Londres sempre hi ha hagut molt interès pels escacs, bueno, a Londres, al Regne Unit en general. Ara li comentàvem, veia, molts mecenes també posaven diners per aconseguir que els escacs anglesos arrenquessin. No? Recordo que hi havia un mecenes que va oferir un premi econòmic molt quantiós pel primer anglès que aconseguís ser gran mestre, no? Que no ho va guanyar Nigel Short perquè el va agafar jove, el va guanyar Tony Miles, un altre gran mestre, però bueno, Nigel Short era dels millors jugadors també, va estar a punt, no?, d'aconseguir aquest premi. Però en tot cas hi havia molt interès i es va celebrar a Londres, repeteixo, any 93, en un dels teatres més emblemàtics de Londres, el campionat aquest Kasparov-Short de la PCA, no? Un campionat que
va guanyar Kasparov amb certa facilitat. Us posaré el link a continuació per veure el resultat, però bueno, va guanyar Kasparov amb certa comoditat. Kasparov 12,5, Short 7,5, un resultat més o menys còmode. Després us ensenyaré una partida d'aquest match molt xula. En tot cas, l'interès mediàtic estava en aquest match. Paral·lelament, la FIDE, la Federació Internacional, va organitzar un match que no va tenir massa interès entre Karpov, que us sonarà, no? Karpov, el ex-campió mundial i el rival de Kasparov durant anys anteriors i conferències anteriors, no? D'alguna manera el van rescatar, no? Això de que el Kasparov se n'anés els va agafar una mica de sorpresa i van dir, què fem, no? Ara, doncs, bueno, rescatem a Karpov com a vigent campió, li fem jugar un match contra Timman, que era un jugador holandès, que tots dos havien estat eliminats per Short, és a dir, Short era el candidat a retar Kasparov amb raó, no? Perquè havia eliminat a Karpov i havia eliminat a Timman. Però com la FIDE no tenia més remei que usar el que tenia, doncs va dir, doncs Karpov i Timman a jugar un match pel campionat del món. Resultat, va guanyar Karpov, amb la qual Karpov va ser novament campió del món de la FIDE. Als ulls dels aficionats el campió real era Kasparov, però oficialment podríem dir que era Karpov. No? Llavors la situació, clar, era molt, molt estranya. No? Em sona que hi ha esports com la boxa, em sona que també hi ha dos campionats del món alhora, però pel món dels escacs era molt novedós i un pèl estrany. No? Però bueno. I suposo que tots els jugadors intentaven tots dos tornejos, no? Vull dir que els dos eren donats com a... Això sí. Està bé que m'ho preguntis, perquè la majoria de jugadors d'èlit del moment jugaven als dos campionats. A veure, quin... sí. Si em classifico pel de la FIDE, perfecte. Si em classifico pel de la PCA, perfecte. I llavors era una situació un pèl estranya. Estranya, sí. Sí, perquè era possible quedar als dos llocs, no? Clar. Si ho fas bé als dos llocs, tot i que no va passar. Clar, t'anava a dir, si et quedes, si et quedes com a candidat dels dos tornejos... Pues has de jugar dos finals. Has de jugar dos com finals. No coincidien exactament, amb, per no trepitjar-se, sí, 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 no la sí. Feien coincidir, pues, hagués estat possible, però no va passar. Vale. Bueno, i podríem dir encara més que no dos campions del món, sinó tres, si fiquem a Fischer clar, en aquest clar, sac. Clar, no? S'autodeclarava campió també, clar. I a més havia guanyat el match de revanxa, per tant, sí, també era campió. Sí, llavors la situació era una mica... còmica, inclús, no? Vale. Com deia, per l'aficionat mitjà, l'interessant era la PCA i no tant la FIDE, però la FIDE va seguir organitzant els seus cicles de candidats eliminatoris i el seu mundial. No? Vale. Què més? Any 95 hi ha un cicle de candidats de la PCA. Li diuen cicle de candidats sempre, aquestes eliminatòries successives per arribar a ratar el campió del món, se li diu així, no? Candidats. Doncs res, a la PCA, any 95, Viswanathan Anand, jugador indi que us sonarà, bueno, es va guanyar el dret a ratar a Kasparov, però dins de la PCA, esclar. I bueno, van fer un match patrocinat per la marca Intel, que és una marca de microprocessadors d'ordinadors molt potent i bueno, que va posar molts calés, no? Això ho dic perquè bueno, després ho comentaré, que té la seva importància. I es va fer a Nova York. I es va fer a Nova York i la primera partida d'aquest match de Nova York es va fer al World Trade Center, és a dir, les Torres Bessones, i la primera partida, sabeu quin dia es va jugar? A l'11 de setembre de l'any 95, no? Vale? I el famós atemptat de les Torres Bessones va ser a l'11 de setembre del 2001, no? Uns quants anys després, però van estar jugant al mateix lloc, sí, sí. En un lloc que els podia haver enganxat uns anys després, sí, l'atemptat famós, no? Totalment. Sí. Vale. I bueno, aquest enfrontament Kasparov-Short el va guanyar, com he dit, Kasparov. Perdó, Kasparov-Short ja he parlat abans, no, estava parlant Kasparov-Anand, disculpeu, que el va guanyar també Kasparov, any 95, i us passo el link també. Crec que és aquí. Vale, bueno, em
surt una partida, però amb aquest link arribo ràpid. També Kasparov es va imposar amb certa facilitat amb tots aquests... Hem perdut internet, pot ser? Ups. Espero que no. Ara ja està. Sí, sí que l'hem perdut, eh? Sense connexió a internet, no? Que surt al tauler perquè té memòria. Però clar, perquè té la memòria. Ara ens ho miren, suposo. Bueno, continuo explicant. Tiro milles, sí, no passa res. Sí, tira milles, sí. Simplement recordar que bueno, Kasparov, diguéssim que dintre de PCA és el que ho manega tot, el que i a sobre guanya. Guanya tots els cicles, bueno, tots els campionats, entre cometes, del món, no? De la PCA. Molt bé, doncs passo a la següent fita. En anys posteriors, perquè estem situats a l'any 1995, quan Kasparov guanya a Anand, la PCA comença a perdre importància, podríem dir, per a Intel com a patrocinador, que abans us he dit que Intel era el patrocinador principal i posava molts calés, diguéssim. Llavors, bueno, entra en una certa crisi, com és una empresa privada, no, no és una federació, no, la PCA, doncs organitza, així com la Federació Internacional ha d'organitzar mundials cada 2 anys, la PCA ho pot fer com vulgui, diguéssim, no? Al ser una empresa privada. No? I des del 96 fins al 2000, és a dir, 4 anys, triguen a fer el següent campionat del món. No? Però el fan. Vale? Any 2000 ens situem, patrocinat ara ja no per Intel, sinó per Brain Games, que és una empresa que el president... Ja ho tenim? Que el president és un gran mestre d'escacs, Raymond King, un gran mestre anglès. Doncs amb aquesta empresa de patrocinadora, bueno, realitzen un match Kasparov-Kramnik, que és molt curiós, perquè a tu et sonarà, Lourdes, Kramnik no hauria d'haver jugat aquest match, Kasparov-Kramnik, perquè el que es va guanyar el dret a base d'eliminatòries, això que us dic tota l'estona dels candidats, no era ell, sinó era Shirov, Alexei Shirov. I clar, va ser una injustícia, no? Que Shirov, havent fet els mèrits i havent eliminat el propi Kramnik, doncs no ho jugués. No? Fins al punt de que li van dir el timo de Cazorla, perquè, no sé si et sona aquesta expressió, perquè el match Shirov, que és un jugador letó, però ara nacionalitzat espanyol, per cert, ara és espanyol, Shirov contra Kramnik, que és rus, es va celebrar a Cazorla, que és un poble molt proper a Linares, província de Jaén. No? I clar, el va guanyar el Shirov, però no li va representar aquest... El dret a jugar contra Kasparov. Sí. Llavors, a nivell premsa, el Leoncho García, els periodistes escaquístics més coneguts, ho van batejar com el Timo de Cazorla. No? I, bueno, i el pobre... Sí, només, no, que dic que això només és possible perquè era privat, clar, perquè això s'ha vist, no? Que un es guanyi el dret de... a ser el ratador, no? I treguin, i partin, no? perquè el campió no vol. Sí, sí. L'excusa va ser, no, és que el Shirov no és comercial, no, per aconseguir no ven, un patrocinador, no ven, no? Amb Kramnik podem fer-ho, però amb Shirov no, no? Llavors Shirov et quedes fora, no? I bueno, després he buscat informació, es veu que Shirov va anar als tribunals i va intentar denunciar això, que és una injustícia flagrant, però no va aconseguir que li donguessin la raó o que el compensessin d'alguna manera. Petites injustícies o grans injustícies en el món de la PCA. No? Clar, la PCA comença a perdre prestigi, el del patrocinador principal, aquesta injustícia evident que tot aficionat pues, la sent com a injustícia. I a sobre, a Kasparov li surt malament la jugada, perquè tot el de la PCA ho manegava el Kasparov. Aquesta decisió de que el rival havia de ser Kramnik és de Kasparov, ¿vale? Encara que el president de la PCA fos un altre. Era un amic de Kasparov que es deia Bessel Koch i era holandès, però és igual, és com si fos Kasparov. No? Llavors, deia que li surt malament perquè resulta que juga aquest match contra Kramnik i el perd.
cosa, suposo, inesperada, no? Perquè si esculls cada Gecràmic és perquè et sents que el guanyaràs, no? Doncs pues no. A veure si hem recuperat internet, el maig contra Kramnik, tinc un link aquí, o l'he perdut també, a veure. Ah, no, sí que el tinc. Kramnik. Espera que triga una mica, disculpeu. Vale. Kramnik. No, aquest és l'Eco. No? Sí, m'he adelantat. Kramnik l'Eco és posterior. Em surt una publicitat aquí molt molesta. Sí, que no et deixes navegar, ja ho veig. Ara, aquí, Kasparov. Perdoneu que trigui una mica, Kasparov-Kramnik. Això és el maig. M'agrada aquest enllaç a ChessResults perquè es poden veure fotos. Per exemple, aquesta seria la foto de Kasparov-Kramnik, any 2000. Que és curiós perquè a partir d'allà, anteriorment aquí li deien Campionato del Mundo de la PCA, no? A partir d'allà van canviar el nom, perquè com la PCA estava en crisi... Pel nom que havien anat adquirint, no? Sí. Tot aquest que havia passat. Saps com li van dir? Li van dir Campionato del Mundo de Ajedrez Clásico, que és una manera molt ambigua de dir... No sabem com dir-li, no? Com de la FIDE no ho podem dir perquè estem fora, doncs li direm d'alguna manera que soni bonica, no? De Ajedrez Clásico. I, bueno, i el campió del món d'Ajedrez Clásico passa a ser Kramnik. I Kasparov, tot i que ho manegava tot, es queda descol·locat, no? Diguéssim, per aquesta inesperada, suposo per ell, derrota. No? També us ensenyaré una partida d'aquest maig, però ho faré al final, com us deia. Llavors, Kramnik, com a vigent campió del Mundial Clásico, anem a dir-li, any... espera que no m'equivoqui amb els anys... 2004, sí, 2004, Kramnik és ratat, entre cometes, per Peter Leko, un gran mestre hongarès, amb el que no he jugat, però sí que he entrenat, aquest el conec, i ostres, realment és molt, molt fort, perquè tu en el Peter Leko li ensenyaves una posició qualsevol, no?, que tu volguessis, i en 5 segons de mirar-la ja et deia sí, aquí està mejor el blanco, tiene que poner la torre aquí, tiene que l'estructura, tiene que mover no sé què, saps? Una cosa molt automàtica, no? I tenia raó, eh? Vull dir, no s'ho inventava, no? O sigui, un talent extraordinari, doncs, clar, per això va arribar a ratar pel campionat del món, perquè, no? Perquè Kasparov no va intentar-ho una vegada li va prendre el títol al Kramnik. No, sí, però van prendre la decisió de que, no sé, com si ho volguessin democratitzar més. Netejar una mica el nom que... Sí, sí. I van dir, Kramnik és el vigent campió i el ratador el decidirem amb un supertorneig, que és com més democràtic, no? Perquè juguen 10 jugadors, no? I el campió d'aquest supertorneig serà el ratador de Kramnik. Van decidir fer-ho així. Aquest supertorneig es va fer a Dortmund, el va guanyar Peter Leko, aquest jugador que us dic que té un talent descomunal i que l'he sentit de prop. I bé, van jugar el maig i van quedar empatats. I em diràs, com pot ser, no? Algú ha de guanyar, no? Sembla, hauria de guanyar algú. Doncs a les bases del torneig, que això es reuneixen els dos implicats en el torneig, més a l'àrbitre, i decideixen i ho signen amb un notari i tal, van signar que en cas d'empat el campió, Kramnik, retenia el títol de campió del món d'escacs clàssics. Això ho havíem vist ja alguna vegada, temps enrere, amb algun campionat. En conferències anteriors segur que ha sortit, no? Sí, sí, ha sortit, ha sortit. És típic que el campió, sobretot en temps més pretèrits, retenia el títol en cas d'empat. En temps més moderns no passa, ha de guanyar. Clar, clar, és que també juga diferent, no?, intentar allò... a la que pots deixar-ho en taules i no? Sí. Mantenir-ho per mantenir el títol. Sí. Jo crec que com a aficionats preferim que hi hagi lluita, que hi hagi sang. No? A l'estil de Fischer i Spassky, partides guanyades. No? Exacte. Potser no cal 10 victòries, però bueno, quantes més victòries, més interessant serà el maig i més boniques les partides. No? Molt bé, doncs ja tenim a Kramnik que 1. Guanya Kasparov any 2000, 2. Guanya el 2004 a Peter Leko
I a nivell de visió dels aficionats, doncs clarament Kramnik és el millor. ¿Vale? Ha derrotat a Kasparov i a sobre ha mantingut el títol derrotant a l'Eco. No? Perfecte. Però ens estem apropant a la solució del problema, de l'escissió. Ens estem apropant, encara no estem, eh? Però resulta que l'any 2005, l'any posterior a que Kramnik revalidi que és el millor del món, la Federació Internacional d'Escacs diu, bueno, doncs nosaltres també anem a democratitzar una mica el títol i en lloc de fer llargs matxos de candidats entre els top, no? Entre els jugadors més bons del món i els que estiguin a un nivell una mica menor no entren, no tenen manera d'entrar, anem a democratitzar-ho més. Llavors van començar a fer, i els hi va sortir malament, una idea similar, no? de fer cicles de candidats on entrava més gent. No? En lloc de, per dir alguna cosa, 10 jugadors, doncs entraven a lo millor 40, no? I es anaven eliminant entre ells. Però aquí ja la sort ja entra més a la palestra, i perquè clar, són esgotadores sessions, has de fer un match a lo millor 8 partides contra un jugador, eliminar-lo, després un altre, saps? El tema sort influeix més. I què va acabar passant? Que jugadors de segona fila, a ulls dels aficionats, van acabar quedant campions del món, de la FIDE. No? Com per exemple, i aquests us sonaran menys, perquè clar, eren de segona fila, no? Kasim Danov, Ponomariov i Halifman. Aquests jugadors, home, són molt forts. I, bueno, sí, sí, han sigut campions, clar, que han sigut campions del món i no tenen ni el nom, ni, no? Sí, sí. Sí. Que amb Halifman, per exemple, he jugat amb Halifman, em va passar l'anècdota de que estava jugant amb ell i em va oferir taules i no el vaig sentir, no? I llavors va seguir la partida, vaig acabar perdent i em diu, "Per què no has acceptat les taules?" I dic, "És que no té sentit, no?" I el cas és que, bueno, aquest Halifman juntament amb aquests altres dos que he dit, Ponomariov i Kasindanov, amb aquests dos no he jugat mai. Van arribar a ser campions del món de la FIDE, però a ulls dels aficionats no tenia massa interès, no? Aquests campions de la FIDE on guanyava... Bueno, i el propi Kasparov, perquè encara que ja no fos campió del món, des de la seva palestra ho mirava. No hi havia Twitter en aquella època, però ell feia com un Twitter en el sentit de que comentava els campionats del món de la FIDE, criticant-los. Ah, els de la FIDE, molt bé. Sí. Sí. I parlava de jugadors com Halifman, Kasindanov, tots aquests que he dit, els qualificava de turistes. No? Van al campionat a fer turisme, no? Com si fossin molt dolents. No? I bé, entre que la PCA estava en certa crisi, pèrdua de patrocinadors, tornejos cada 4 anys en lloc de 2, etc., i que la FIDE no aconseguia treure l'interès dels aficionats perquè feia aquests tornejos molt democràtics però on no hi havia els millors jugadors del món o no quedaven campions els millors jugadors del món, la tendència natural era dir, bueno, anem a reunificar-nos, FIDE i PCA, i tornem a un campionat unitari. Tampoc té massa sentit tenir dos campions simultanis, no? Vull dir, suposo que... No. Home, jo com a aficionat tenia dos campionats a seguir, sí, però sí. No era molt lògic, no, la veritat. Clar. I tard o d'hora s'intuïa que es podia arreglar, però passaven els anys i no s'arreglava, no? Llavors, anem a situar-nos a l'any 2006, la FIDE realitza un campionat molt democràtic també. Pots tancar. Ah. Vale. La FIDE, aquí ho tinc. La FIDE organitza... un campionat del món, però en aquesta ocasió, aquest format de el campió del món a dalt de tot de la piràmide i els demés van eliminant-se fins que quedi un, i això ho suprimeixen i diuen no, farem un campionat tancat, tots contra tots, dos partides, cada jugador s'enfrenta a cada jugador dos partides, blanques i negres, i bueno, i aquí hi haurà sang necessàriament i el que faci més punts guanya, no? No hi ha que eliminar ningú, no? Llavors el link que acabo de posar representa aquest campionat, no? Any 2005 i es celebra a
Espera't, que el nom té tela, el nom de la ciutat. Espera't. Bueno, era Sant Lluís, Argentina, però la ciutat tenia un nom molt, molt divertit. Ah, sí, Potrero de los Funes, aquesta ciutat argentina, es va celebrar aquest campionat de la FIDE, que aquest sí que va despertar l'interès de l'aficionat, perquè jugaven, bueno, et diré tots els jugadors, però molt atractiu, no? Perquè jugava Veselin Topalov, que al final va ser el campió del món, un gran mestre iugoslau, amb el que he jugat 3 vegades, per cert, i he fet mig punt. Vaig fer taules un cop i vaig perdre 2, però com és un campió del món no està tan malament, oi? Però també van participar jugadors de talla mundial com Michael Adams, amb el que també he jugat 2 cops, Alexander Morozevich, amb el que també he jugat 1 cop, jugadors brutals, Peter Svidler, que potser us sona menys, però també em sembla que ha quedat 8 vegades campió de la Unió Soviètica o de Rússia, en l'actualitat de Rússia, clar. El Rustam Kasimdanov, excampió del món de la FIDE, Peter Leko, que ja he mencionat abans, jugador hongarès superfort, i Judit Polgar, que tots coneixeu a la Judit Polgar, no? I va, jo crec que va tenir, bueno, Judit Polgar va arribar a ser top 10 mundial, és a dir, que el seu, no li van donar el lloc perquè sí, sinó que se'l mereixia, i tot plegat va ser un campionat molt, molt atractiu i molt, molt seguit, no? Llavors, o sigui, una mica la PSA baixava una mica el seguiment crisis, de la gent, no? I en canvi la FIDE va saber remuntar, sí, fent un campionat que atragués a la gent, sí, i que tothom va veure que Topalov era el millor, era, no? Millor. En aquell moment, any 2005, no? I d'aquest torneig també us ensenyaré una partida de Topalov. I el període que jo tractaré, de fet l'he acabat, vale? Ara queden les partides, no? I el deixaríem així, no? Com a campió del món, Veselin Topalov. Posteriorment passaran coses que explicarà el proper conferenciant, però ja us avanço que la FIDE i la PCA s'acabaran juntant amb un match agafant a Kramnik com a campió de la PCA i a Topalov com a campió de la FIDE. Faran un match que tindrà tela, aquest match, però ja ho explicarem, sí, en propera conferència. Ja n'hem vist, ja, de matxos d'aquests amb tela, sí, sí. Bueno, ha sigut un sisme d'uns 13 anys, em sembla que eren, no? Sí, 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 sí. Curiós, molt curiós. O 14 si comptes el de Fischer. Que ah, bueno, de Fischer, clar, no sé si prendre m'ho molt... És veritat, és veritat. En sèrio. I ja no es va saber mai més res de Fischer després d'aquest match de revenja? No, es veu que després de guanyar Spassky aquest match de revenja, clar, hi havia moltíssims periodistes allà, no? Tot i que era un país en guerra, però és igual, no? I li van preguntar si estava obert a fer més matxos i va dir que sí. Uh-huh. Va dir que sí, no? I a més va demostrar un nivell molt, molt raonable. Bueno, la primera partida, que us la vull ensenyar ara, brutal, no? I, però no van fructificar, no va tornar, i no va tornar a jugar mai més. L'art de desaparició del Fischer, no? Sí, sembla que li encantava desaparèixer. Perfecte, doncs ens ensenyes ara partides, no sé quina hora és... Com anem de temps? Bé, tens mitja horeta, sí, mitja hora. Ah, mitja horeta, bé. Sí? Va bé? Suficient, jo crec, sí. Vale. La primera del maig de Fischer Spassky, no? El maig del siglo, que li van dir. Espera't, que em col·locaré el micro millor. Bueno, com us deia, ens va sorprendre molt a tothom, no? Recordem, Fischer amb 49 anys, Spassky tenia 55, dius, home, no sembla el match més atractiu possible, no? Però fixeu-vos la primera partida, jo la recordo que em vaig quedar amb la boca oberta, i moltíssima gent del món dels escacs també, no? Bueno, aquí em surten unes publicitats, perdoneu. Vale. Bueno, no la veurem sencera perquè ens estaríem hores, però vull seleccionar a partir d'un moment determinat, que és aquí, aquesta posició. Veieu que fica El retorno del rei, no? A sota com a subtítol de la partida, no? El retorno del rei, referint-se a Fischer, òbviament, no? Doncs bé, Fischer té les peces majors, les 2 torres i la dama, triplicades, que es diu, a la columna A, no? I a punt d'obrir-la amb el canvi de peons, no?
i de sobte fa una jugada genial, que és aquesta, no? Que dius, ostres, què fa amb el cavall anant enrere, no? Però bueno, s'entén si us poso una jugada a l'atzar del negre, m'està mortificant aquí la publicitat, imaginem que el negre fa una jugada qualsevol, la idea del blanc és la següent, no? canviar, fer desaparèixer totes les peces grans, les torres i les dames, i finalment, alguns ja ho estareu potser pensant, finalment queda justificat el salt enrere de cavall de fer unes jugades que semblava ridícul perquè apareix aquest cavall i no hi ha manera humana de defensar aquest peó, que si cau aquest peó cau tota la posició. No? Amb la qual cosa, aquest retrocés de cavall jo ho recordo com algo que em va cridar molt l'atenció, però no és la fi de la partida ni de la història que us vull comentar. Torno aquí. Perquè va seguir la partida a un nivell molt alt les següents jugades. No? Contra cavall B1, Spassky, molt ingeniós per part d'ell, va sacrificar un cavall per dos peons, va fer cavall per peó, alfil per cavall i F5, atacant a l'alfil, i quan l'alfil es retira es menja aquí un segon peó, i tot i que ha perdut un cavall, té una massa de peons al centre bastant xula, bastant interessant, i hi ha lluita aquí, no? No està tan clar, no? Però a partir d'aquí Fischer comença a jugar de manera molt, molt inspirada, incrusta una torre a la setena fila clavant en direcció al rei del negre, i el rei negre mou per desclavar l'alfil, retorna el cavall al centre i eventualment hi ha un sacrifici de peça. Fa un G4 aquí que em va deixar bastant flipat per obrir sobretot la diagonal d'aquest alfil cap allà, no? Amb aquest contacte de peons s'obre en seguida la diagonal, canvien peons, canvien torres, intenta tancar la posició i sacrifica l'alfil, no? Bueno, ja us dic, i de sobte fa aquesta, té un escac aquí amb la dama a D4 quan vulgui, però se'l guarda, primer fa cavall H4 atacant el peó de G6, bueno, i a l'Spassky es defensa com pot, però bueno, fa aquesta perquè el peó de G6, aquest peó, no pateixi, però llavors la dama torna al centre amb escac, rei aquí, ara li sacrifica un cavall que no pot ser capturat perquè hi hauria un mate molt xulo, veieu aquest mate, amb el rei al centre. Bueno, una partida molt, molt, molt brillant, no? per el que potser podíem esperar com a aficionats, no? En aquell moment d'un jugador retirat durant 20 anys. No és tant l'edat que tingués, no? Sinó el fet que no havia jugat res en 20 anys, no? que és una barbaritat. No? Bueno, la partida va seguir unes jugades, tampoc vull mortificar-vos explicant-vos tots els detalls. El filet F8, bueno, era per evitar un cavall G7, que era un escac doble. Llavors li jala aquest peó, bueno, li fa un jaque per aquí, bueno, i ara els cavalls són superdiabòlics, el peó aquest de B5 està caient, té molt atac, les peces negres no es poden moure, una pallissa aquesta partida, ja us dic, no us torturaré gaire, acaba aquí i abandona Spassky, que és el negre, no? I Fischer guanya, no? I tot el món dels escacs diu, ostres, el retorno del rei, no? Fischer està en forma, què passa aquí, no? I tanco aquest link. I bueno, aquesta partida, diguéssim, crida molt l'atenció. Després, Match Kasparov Short, de l'any 93, la partida que més em crida l'atenció és la número 3 del match, que és aquesta, perquè sembla que s'enfrentin una màquina, Kasparov en blanques, contra un jugador romàntic, que seria Short amb negres. No? Quan dic romàntic vull dir, bueno, em refereixo a l'estil de joc, no? d'atacar sense preocupar-te de gaires consideracions materials, i en canvi el Kasparov, pues, com un mur, no? Rebutja tots aquests atacs del Nigel Short. No?
La partida, m'agradaria començar a veure-la des d'aquí. Aquí. Veieu aquesta posició? Va ser una mica la tònica del maig, és a dir, el Xor va jugar molt bé, molt agressiu i tal, però el Kasparov simplement va ser millor. No? Fixeu-vos en la posició del negre, no? Té les torres bastant ben posades al centre, té els cavalls que els pot... Bueno, els té bastant orientats al flanc de rei, on està el rei blanc, llavors comença a muntar un atac molt bonic, així, cavall aquí, direcció al rei enemic, no, diguéssim, el blanc canvia, desenvolupa l'alfil, normal, i ara ve amb l'altre cavall a atacar, no? I quan el Kasparov usa la torre lateralment per defensar, ve amb l'altra torre, això em va cridar molt l'atenció, no? Ve amb l'altra torre simplement a apuntar el rei enemic, no? El blanc juga pel centre, el negre pam, no? cap al rei. No? Veieu que aquesta torre està apuntant en direcció al rei blanc, els cavalls també estan molt a prop, la dama en qualsevol moment està lluny, però pot venir en qualsevol moment cap a direcció H3, no? Cap a direcció al rei blanc. I, bueno, hi ha un parell de moments brillants aquí que estan a punt d'arribar. Veus? La segona torre també acudeix a les proximitats del rei blanc, no? I sembla que estigui obsessionat amb donar-li mate, no? en el rei blanc, totes les peces a l'atac. No? Però el Kasparov va fer G4 atacant un cavall, el Xor el sacrifica, aquest cavall es pot capturar, però després de cavall per peó, els analistes de l'època van dictaminar que l'atac del negre era molt fort, perquè... Bueno, ataco la torre, si la torre la treus ve la dama i després aquesta torre vindrà, es menjarà aquest peó. Bueno, hi havia molt, molt atac i el rei blanc comença a estar una mica obert i té peces molt llunyanes, no? Aquest cavall, aquest alfil, estan a l'altra punta del món, no? I no intervenen en la defensa i això fa que l'atac negre sigui molt, molt perillós. No? Tiro enrere, perquè Kasparov, òbviament, Kasparov, en un maig que va jugar contra Tony Miles, un gran mestre anglès que l'he mencionat abans, que és el que va guanyar el premi de ser el primer britànic en CGM, el Tony Miles li va posar l'apodo de el monstruo de los 11 ojos, no? Perquè deia que ho veia tot, no? Que analitzava partides amb ell i es quedava flipat de que ho veiés absolutament tot. No? I una mica és el que li va passar al pobre Xor, no? que Kasparov ho veia tot, i tot i que va fer un joc molt valent, molt de sacrificis, va guanyar dues partides en el maig, però en va perdre moltes més, i clar, va acabar perdent el maig el Nigel Xor. No? Però bueno, aquesta partida és un exemple, no? Perquè aquí el Kasparov, veieu aquest alfil que enfila agafa aquesta diagonal i a la diagonal estan les dues torres, no? A punt de caure, no? Si treus una et mengen l'altra. Però el Xor ara fa una genialitat, que és una pena que no li sortís bé, no? Sacrifica un cavall gratis, escac, no? Ha de menjar, captura aquí i ara de seguir, i a sobre el blanc es jala la torre, però ara es veu la idea del sacrifici, que és que ve la dama i a l'haver desaparegut el peó que abans estava aquí, el rei blanc queda més obert i exposat a escacs, no? Amb dama H3, de fet és una amenaça brutal del Xor, no? El Kasparov, com té 11 ulls, es dona compte i fa aquesta per evitar-ho. I aquí el Nigel Xor fa una segona genialitat, que és que menja la torre, aparentment es deixa canviar dames, però és mentida perquè tindria aquest mate, molt curiós, no? És una mica acrobàtic aquest mate, perquè el cavall controla l'escapada cap a dalt i la pròpia torre blanca no li deixa el rei blanc pujar i és escaquimat, no? Però 11 ulls fan molt i va veure això, òbviament, el ogro de Bakú, no? Que és l'altre apodo que té el Kasparov, ho va veure i no va menjar la dama, sinó que va menjar el cavall. No? I, bueno, i aquí els analistes es van posar a analitzar que el Xor tenia molt bona partida, si hagués fet, ell va fer, dic primer la que va fer peó per alfil, arribant a una posició en la que té dos peons pel cavall que ha sacrificat i
un podria dir, home, no està tan malament, no? Dos peons per un cavall, el rei del blanc està una mica obert, la dama negra i la torre negra, sobretot, estan molt actives, però no va funcionar perquè el Kasparov va trobar aquesta defensa amb cavall D2, evitant aquest escac a la casella F3, que els analistes deien que el tenia que haver fet a la jugada anterior, no? I a poc va anar consolidant, l'atac del negre no és tan fort, i bueno, va aconseguir canviar dames, jugar un final, i va acabar guanyant Kasparov, tot i que sembla que tots els mèrits d'aquesta partida els hagi fet el short, no? Vale? Llavors, bueno, aquest match va ser una mica aquesta tònica, no? El short jugant molt brillant, molt atrevit, molt de... però perdent la majoria de partides davant d'un joc del Kasparov molt, molt dur i molt, molt precís, no? Vale, llavors, bueno, del match Leko-Kramnik no he trobat cap partida que diguis aquesta la vull ensenyar perquè és brutal, simplement recordeu això, no? Que van quedar empatats a dos i Kramnik retenia el títol, cosa una mica injusta, trobo. Llavors aquest match me'l menjo. I... vale, Kasparov, això l'hem vist. Ah, el de Anand contra Kasparov, el de les Torres Bessones, us en recordeu, no? Em sembla que era la planta 101 de les Torres Bessona, de la Torre Bessona esquerra, no? Vaig veure a internet un tuit de Kasparov on deia quina planta exacta de les Torres Bessones van jugar, no? Però bueno, al marge d'això, hi ha una partida molt brillant que és aquesta que us ensenyaré ara. Kasparov no solia jugar la variant que va jugar ara, va ser una preparació per aquest match, que es diu la variant del drac, la variant del dragón, no? Que és la següent, us l'ensenyo, com és una partida curta, aquí sí que us puc ensenyar l'obertura. La variant del dragón és aquesta, no? La del drac que acaba de fer el negre. En un llibre vaig llegir que se li diu variant del drac perquè la formació d'aquests peons recorda el llom d'un drac. No sé si estaríeu d'acord, podria ser, no? Sigui com sigui, és un nom així bonic i tal, no? Per una variant d'obertura. I el Kasparov la va preparar especialment per enfrontar-se a Anand, no? Bueno, passo les jugades ràpid perquè tampoc us vull explicar tota la teoria d'obertures. Fins a aquest moment aquesta posició és molt coneguda per la teoria d'obertures, no hi ha res nou, res que sorprengués a ningú, diguéssim. Però en aquesta posició la jugada més habitual era en roquiar per part del blanc i en canvi Anand va preparar, m'imagino que ho havia preparat, aquest canvi de cavalls i li va sortir fatal, perquè 10 jugades després ja estava perdut, no? Perquè el negre captura de peó, normalment quan som petits ens solen dir que aquest tipus de canvis cavall per cavall no s'han de fer perquè el negre al prendre de peó centralitza un peó que era molt lateral, el porta cap al centre, no? I tenir peons al centre sempre és positiu. Però l'Anand va raonar, sí, és positiu, però la torre aquesta, veieu la torre negra, que abans tenia una columna, ara li ha quedat tancada pel seu propi peó, no? I bueno, és la lluita entre l'argument del Kasparov, ara tinc més peons al centre, i el de l'Anand, t'ha quedat la torre sense joc, no? Però en tot cas, el fil A6, defensat per la dama per canviar aquell alfil, fixeu, va jugar superenèrgic el Kasparov. Perdoneu. M'he saltat un munt de jugades, perdoneu. El fil C4, aquesta jugada del fil C4 és per bloquejar l'avanç del peó. Veieu que aquest peó de C, recolzat per darrere per la torre, amenaça avançar, no? I atacar l'alfil. Llavors l'alfil diu, bueno, doncs em foto davant i no et deixo progressar amb aquest peó. Cosa lògica, però dama B6, activa la dama, canvi d'alfils, B3, alfil E6 jugava bastant brillant, bueno, podria estar estona comentant, però el blanc intenta mantenir la posició tancada amb aquest canvi i el negre diu, no, no, ara t'obro per aquí,
si no em menges el peó al pas, aquest peó té tendència a avançar i a obrir columnes al centre, l'Anand imprudentment va dir doncs menjo el pas, i aquí el Kasparov va jugar superenèrgic obrint més, i va dir a la conferència de premsa després d'aquesta partida, va dir una frase curiosa, que és que és la primera vegada en la meva carrera que amb una jugada evito els dos enrocs alhora. No? I vaig intentar que s'entengui. Quan fa aquesta, evita l'enroc curt perquè la dama agafa tota aquesta diagonal, no? I l'enroc curt del blanc seria il·legal. No? Però també evita l'enroc llarg, perquè si t'enroques llarg aquí, et queda el rei absolutament obert. De fet, et mengen aquí, obrint la columna de la torre. Us en recordeu que he dit la columna que l'Anand volia tancar, doncs ara s'obre, i quan el blanc pren, el negre pot prendre aquí, i la torre clava el peó de C, per tant la dama no es pot menjar, i el rei blanc queda superobert i absolutament posició absolutament desesperada pel blanc. No? Llavors la posició blanca ja fa aigües, perquè no et pots enrocar ni per un cantó ni per l'altre, i has de jugar amb el rei al centre, cosa molt desagradable. Quan jugues amb el rei al centre vol dir que les torres no comuniquen, bueno, és molt, molt desagradable, i en poques jugades li van fer un atac de mat tremendo, que el resumiré ràpid. Va fer aquesta torre E8 buscant la columna oberta. Obre la columna, ara les torres ja estan preparades per doblar contra l'alfil del blanc. Anand amaga el rei per desclavar l'alfil, no? I quan li ataquen l'alfil ja el pot treure. I després d'aquest canvi pren, i potser aquí l'Anand potser pensava que la seva posició era una mica precària, perquè fixeu-vos que té el rei molt malament, molt insegur, però potser no pensava que estava tan perdut, però quan li van fer aquesta jugada, que és superbrillant, no? Perquè fiques el cavall a una casella atacada per un peó i te'l poden menjar. És cert que ataques la dama i amenaces dobles i coses, però dius, i si me'l mengen, què passa? No? Doncs bueno, va calcular molt bé Kasparov, que de fet Anand va abandonar, la línia que us diré ara la va veure i va considerar inútil seguir, i va abandonar, no? Però hagués perdut de la següent manera, no? Torre F6 escac, amb aquesta superdiagonal agafada, el rei blanc només pot anar cap al centre, llavors cap al centre ve l'altra torre a donar-li la benvinguda al centre, no? Escac, has de tapar del fil, llavors ve la dama, és tremendo, no? Totes les peces li entren amb molta energia, llavors venia aquest sacrifici, desvies la dama i li fas aquest escac. Tota aquesta línia, que us pot semblar complicada, per jugadors del nivell de Kasparov i Anand era òbvia, i per això Kasparov entrega el cavall i per això Anand abandona, perquè veu que aquí perd. No? Bueno, el blanc rep escac i quan mogui el rei perdrà la dama. No? Una partida superbrillant que, bueno, demostra que Kasparov va dominar aquest match contra Anand de manera bastant clara. No? És el que es diu una miniatura, no? Quan guanyes partides amb tan poques jugades. Vale. Ah, per cert, tinc aquesta foto que no l'he ensenyat abans del maig de Fischer-Spassky del 92, vale? Aquí, que ja són grans, diguéssim, no? 49 i 55 anys. No havia el Chess Games, no havia trobat foto, però aquí tenim una, no? Fixeu-vos que fica The World Chess Championship, el Campeonato del Mundo de Ajedrez, perquè Fischer havia posat diverses condicions per poder-lo jugar. Una, que la bossa de premis fos enorme, o sigui, va ser la bossa de premis més gran que s'havia donat mai en un campionat d'escacs de qualsevol tipus, no? I de la història. Dos, que s'havia de jugar amb el seu rellotge, com he explicat abans. I tres, que s'havia de dir campionat del món. No es podia dir match amistoso entre Fischer i Spassky, no, perquè ell reclamava per si el títol de campió del món. Llavors, aquesta foto, bueno, és significativa perquè mostra això. No? Vale, la tanco. Llavors, també de Kasparov-Kramnik volia ensenyar, com sabeu,
Van fer moltes taules en aquest maig i Kramnik va guanyar 2 partides. No? I amb això va tenir prou per destronar, anem a dir, a Kasparov. No? I una d'elles la volia ensenyar perquè és un error garrafal de Kasparov, cosa rara, no? Perquè com Kasparov té 11 ulls i ho veu tot, és raro enxampar-lo amb un error tan greu, però aquí en comet un, que és... A veure que ho trobi... Aquí. Aquesta posició. Sí. Aquesta posició. Si us hi fixeu, Kramnik és blanques i Kasparov és negres. No? I contem una mica el material i diem bueno, el blanc té un peu de més, potser estigui una mica millor, però sembla difícil, tot el que vulguis. No? Però després de torre B6 escac al rei, els analistes de l'època van considerar que amb rei amagar-lo aquí hi havia molt bones possibilitats de taules, tot i el peó de menys que té, però Kasparov va cometre un error greu pel seu nivell, almenys, no? Que és rei al centre, que sembla potser més actiu, però té un problema supergros, que és aquesta jugada, que t'ataca la torre, amb l'alfil t'estan atacant la torre per la diagonal, però també t'ataquen l'alfil, perquè t'amenacen torre E6 escac. No? Aquí va abandonar directament el Kasparov, emprenyat, perquè la idea és que la torre ha de moure, per exemple aquí, jalant-se el peó, però perd l'alfil amb aquest escac, mous el rei on vulguis i perds l'alfil. No? I amb el fil de menys aquesta posició és desesperada i va preferir rendir-se. No? Llavors, diguéssim que també simbolitza una mica com va ser el maig Kramnik-Kasparov. No? Molt igualat, però en 2 moments puntuals de desconnexió, potser, de Kasparov, errors greus, com aquest, doncs va perdre 2 partides i no va poder remuntar. No? I va perdre el maig. La visió una mica de l'aficionat és que Kasparov potser encara era millor que Kramnik, però no ho va demostrar, diguéssim. No? O almenys jo ho vivia així, no? Ho vivia com que Kasparov era millor, però va perdre el maig, res a dir. I per acabar, volia ensenyar... Exacte. Ah, mira, he perdut un link, però és igual, ara el recupero. Us volia ensenyar de Topalov, no? Que és on deixarem la història. No? Any 1995, campionat del món de la FIDE. No? Sí. Ho trobo ràpid, perdoneu. Chess Games. Va fer... Va fer un campionat molt brutal. Recordo que sabeu que les germanes Polgar eren 3, no? La Judit, que era la millor. Recordo que jo seguia el campionat, com participava ella en aquest campionat, aquest tan democràtic en el que la FIDE va aconseguir, no sé, recuperar una mica el favor de l'aficionat una mica, no? Doncs jugava la Judit Polgar i la Susa Polgar, la germana, retransmitia les partides, no? I tot i que la seva germana no ho va fer tan bé, recordo que era molt elogiosa cap al Topalov, que realment havia fet un torneig brutal, no? De fet, va començar amb 6.5 de 7, que és en aquests nivells èlit brutal, no? I després les partides restants va fer taules, no? Però clar, ningú el va poder atrapar perquè s'havia destacat tant. A veure... Perdoneu. Ah, 2005, he posat 1995, per això no em sortia. Disculpeu, 2005. World Championship, aquí, ja. De seguida ho trobaré. 2005, no? Sí. Vale. Ah, mira, aquí ho tinc ja marcat. Coses del directo, se m'havia anat el link, però ja el tenim aquí.
aquesta foto que us l'he ensenyat abans, doncs, bueno, us volia ensenyar una partida que em va cridar l'atenció de Topalov, una de les que la germana de la Polgar deia que era impressionant, que és Topalov Adam. Ah, aquí la tinc. Vale. I aquesta serà l'última. Anem bé de temps? Em dona per fer-la, no? Bueno, seré breu perquè només és un fragment, no? Un moment molt curiós de la partida, que us ensenyaré aquesta posició, aquesta. Vale. Veselin Topalov, Michael Adams. Jugadors amb els que m'he enfrontat, com he dit abans, i els conec i tal. Bueno, sempre fa gràcia seguir tornejos de jugadors que coneixes. Bueno, li donem un petit ull a aquesta posició i el primer que fent un petit recompte, no, veiem que el blanc té un peó de més i que el negre no se'l pot recuperar, no el pot menjar, perquè el blanc tindria el típic el mat de l'última fila, no? Perquè l'alfil aquest domina tota aquesta diagonal i el rei negre no té manera d'escapolir-se d'aquest escac, no? És a dir, que el peó del blanc està, com se sol dir, enverinat, no? No es pot menjar. Fins aquí tot bé. Llavors, bueno, va fer torre E5 el jugador de negres, el Michael Adams, també un grandíssim jugador britànic. A Anglaterra sempre hi ha hagut un gran nivell. Centralitzant la torre, que havia quedat una mica arraconada, bueno, la centralitza, i ara ve la part que us vull ensenyar, no? Que és que Topalov aquí juga torre C7, que sembla una jugada absurda i que no porta res, no? Dius, ostres, no sé, per què fa aquesta? No ataca res, no defensa res, per què la fa, no? Doncs resulta que la fa perquè ara aquesta dama negra no podrà, fixeu-vos que no pot anar aquí perquè és capturada, no pot anar aquí perquè és capturada, aquí hi ha el peó, aquí hi ha la torre i aquí hi ha la torre, que és la idea, no? D'haver fet torre C7. No? Li treus totes les retirades normals a la dama i la vols atacar. La vols atacar amb la torre, amb la segona torre, i com no té retirades te la menjaràs, no? Però aquí no s'acaba la història, perquè aquí l'Adams juga torre C8, no? Defensat per la dama i confiant en salvar la dama així, no? Jo crec que la idea de fet és bastant brillant, la idea defensivament parlant, no? Jo crec que ell pensava dir, bueno, ara em caçaran la dama, no? Que era la idea de torre C7, em menjaré la torre, li regalaré la dama, però em menjaré l'alfil amb escac, el rei s'haurà d'anar i faré aquesta. Jo crec que el càlcul del jugador anglès anava per aquí, no? Diu, bueno, he perdut la dama, però aquest peó me'l jalaré, si us hi fixeu no es pot defensar aquest peó, i tindré el que es diu una fortalesa, no? Tot i que tinc dama de menys, doncs tinc moltes peces, torre, alfil i una posició molt sòlida de peons, i aquí probablement tinc moltes possibilitats de fer taules. Seria, penso jo, el pensament de Michael Adams. Però, sorpresa, aquí va venir una jugada molt inesperada, que és el que se sol dir, els llibres solen dir, sacrifici d'obstrucció, no? Que és que aquí, en lloc d'anar a caçar la dama, com hem vist, va fer alfil aquí, que sembla una casella prohibida, no? Perquè la dama negra i la torre negra ho controlen, no? Però l'obstrucció vol dir que la dama negra deixarà de defensar la torre, no? És a dir, si et menges l'alfil, et mengen la torre amb escac i tu mateix t'has obstruït la idea de capturar amb la dama perquè has col·locat la torre enmig, no? I clar, perds material, no? Perds una torre a canvi només d'un alfil, no? I Adams crec que no va abandonar directament, va seguir dues jugades. Ah, sí. Bueno, sí, dues jugades i va abandonar perquè va menjar l'alfil, no tenia res millor, li van menjar la torre, va treure el rei, perdoneu, va
com li feien escac, va moure el rei. I aquí, bueno, la següent jugada de Topalov és la millor segons la màquina. Ataca la dama. En lloc de defensar la dama que t'estan atacant, no? Ataques la de l'altre, no? I, bueno, i t'assegures canviar dama, no? Si el negre pren, aquí va abandonar, eh? Prendries i no només tens avantatge material, perquè clar, tens torre a canvi d'un alfil, però és que a sobre tens aquest peó viu que coronarà en poques jugades, no? Llavors la posició és tan desesperada que Adams va abandonar, Topalov es va proclamar campió del món de la FIDE. La PCA en aquests moments, encara tot i en crisi, encara existeix, però la cosa està madura perquè es reunifiquin, però això serà material per a una propera conferència. Si voleu preguntar, estic obert al que sigui. Bueno, si no en teniu cap, em faig una jo. Ah, vinga. No, saps què passa? Que portem de les quatre conferències dues que el Kasparov és quasi bé protagonista i de cop i volta desapareix. Perd amb Kramnik i a causa de perdre amb Kramnik o què? Que desaparegui dels campionats mundials? Sí, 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 d'alguna sí. Manera... Li va fer mal. Li va fer mal, sí. Val. Sí, sí. I a part, el fet de tornar a la FIDE seria com humillant per ell, no? No ho acceptava com una possibilitat. Clar, el que passa que si haguessin tingut patrocini, hagués continuat, s'entén, no? La PCA o sí. Aquest clàssic. O... Sí. O sigui, una mica també és per falta de... Per falta de mèrit, sí, sí. O sigui, ja, al sortir-te de la FIDE... Llavors, ja... Llavors, tornar a la FIDE, no. No. Clar. El seu orgull era molt, molt gran, no? Correcte. I, bueno, i eventualment va retirar-se dels escacs jugant un campionat de Linares, que era el torneig més prestigiós del món i jugava a Espanya, no? A Linares. I bueno, quan va complir 40 pocs anys, em sembla que 43, una cosa així, va decidir que ja no podia mantenir el nivell, suposo, no? O per la raó que fos, va decidir que es retirava i ho va anunciar després de jugar un torneig de Linares. Que no el va guanyar, que el va guanyar Topalov, és curiós. A l'última ronda del torneig on Kasparov ja tenia planificat que es retirava i que faria una conferència de premsa dient-ho, abans de l'última ronda Kasparov anava primer. Llavors hi deia, bueno, el moment ideal per retirar-me, no? Guanyant l'últim torneig de la meva vida. No? Però juga l'última ronda contra Topalov i perd. I llavors Topalov i Kasparov queden empatats al primer lloc, però tenia millor desempat Topalov. Llavors, sempre li quedarà, no?, com a que en el darrer torneig en el que es volia despedir no va quedar primer, sinó segon. Ja. Bueno, tot Palofi ens apareixerà ara amb el maig de reunificació, no? Ja de Kramnik com a campió de PDA, Topalov com a campió de FIDE, ja ho veurem amb Alfonso Jerez. Vols fer una pregunta? Perfecte. Sí, sí, sí. Ah, perfecte. Hola, disculpa, jo estava passejant i he entrat per casualitat i he vist que parlava des del cafè. El meu pare va fundar el Club Santa Perpètua d'Escacs fa 100 i escaig d'anys. Jo vaig jugar allà, no he passat mai de tercera, però ja saps que ens posaven els primers taulells i els altres feien el mateix, jugàvem els dolents amb els dolents i jo guanyava tot. Ah, ja saps com funciona l'estratègia amb el Luga i tots aquests. Sí, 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 sí. Bueno, total, que jo estic molt obsessionat, perdona, és una pregunta que estic molt obsessionat amb el Fischer. Sí, normal. Era un personatge, sí. Era el Dalí dels escacs. El Dalí dels... Una mica... Perdona, eh? És que també soc pintor i tal. M'han coincidit les dues vessants. De fet, sí, també sí. Soc compositor. Vaig composar un rap que es deia Jaque. Gambito Fischer. De dama, Gambito de dama. Ah, que vale. Era una partida d'escacs que vaig guanyar amb un primera. Sí. I la partida... Era rapejada. Rapejada. En vez de cantada, era la partida d'escacs. Doncs escolta, si t'agrada molt Fischer i les seves excentricitats... És un geni. És un geni absolut. Hi ha una anècdota molt bona, que és que en el maig contra Spassky, però el del 72, bueno, va imposar moltes condicions, deia que li molestaven les càmeres de televisió perquè feien un sorollet i tal. Llavors els de l'organització, era un teatre on es jugava, no? Les van posar a la platea més alta... Perquè no sentiré. I van prometre que les havien tret, però les van deixar, però que no s'enterés perquè estaven molt altes.
després es queixava de que la cadira era incòmoda i aleshores li van portar els millors carpinters d'Islàndia, el maig es va jugar a Reykjavik, Islàndia, i li van portar 14 cadires que li semblaven incòmodes, no? I de sobte li porten una altra i diu, ostres, aquesta ja m'està bé i tal. I era la primera que l'havia descartat com a incòmoda, no? O sigui que el tio era un geni en moltes coses i un gran jugador d'escacs, però tenia les seves excentricitats. Quan es va exiliar, els americans el volien liquidar perquè, clar, era un desprestigi per als Estats Units, el millor jugador de tots els temps, que se'n vagi d'Amèrica per un tema polític o ideològic. Sí. I diuen que en les partides, això, les males llengues, li ficaven aquesta espècie de so magnètic per sota la taula, per un cable, per distorsionar-lo una mica, se sap algú d'aquest? No. Un micro per sota amb un cable. Però potser era una paranoia d'ell que li feien això, no? Em sona més a que s'ho muntava ell a que fos real. Si tu tinguessis que escollir entre el Kasparov i el Fischer, a qui agafaries? Com a personatge el Fischer, perquè és inigualable, no? És un tio que no es repetirà, no? Però potser com a força, com a jugador, Kasparov, no? Normalment, sí, hi ha un debat, no, sobre qui ha estat el millor jugador de tota la història. Capablanca. Bueno, no està tan... Capablanca seria un candidat, l'altre seria Kasparov, l'altre seria Fischer i l'altre seria Carlsen, no? Però els que defensen que és Fischer, bueno, els que no ho creuen, ho refuten dient que Fischer va ser el gran dominador dels escacs mundials, però en un temps massa curt. Anys 70, no? 70, 71, 72 va ser la seva explosió, que tot el que jugava guanyava. El 72 es proclama campió del món, però com es retira, el període on ell domina és curtíssim, dos anys i mig. No? Sí, però potser de tan capritxós que ja devia, ell mateix es devia autoprogramar que l'espai tenia que ser curt, per deixar una impremta encara més gran. Pot ser. Que, bueno, els genis no sabem mai com pensen. No? Però... Sí, coses que un geni pensa coses que ningú pensa. Sí, i després te'n dones compte amb el temps. Hi ha un altre senyor que fa una pregunta. Ah, molt bé. Una cosa molt breu. Quan has parlat d'Intel com a patrocinador del PC d'això... Té alguna cosa a veure amb el Deep Blue i la partida amb el Kasparov? Si ho pots explicar una mica? Sí. Bueno, anys després, Intel, que ja al patrocinar la PCA mostra interès pels escacs, acaba muntant un dels events mundials que fan populars els escacs, que és el match hombre contra la màquina. No? Això va sortir als diaris, als telediaris, etcètera. No? I sí, va ser un match. La màquina en concret es deia Deep Blue, azul profundo, i es va enfrontar contra Kasparov, i Kasparov va guanyar aquest match. Ara seria impensable, vull dir, ara, a dia d'avui, els campions del món perdrien contra qualsevol màquina, diguéssim, contra qualsevol programa informàtic actual, perquè tenen una potència de càlcul descomunal. No? Però en aquell moment els humans encara podíem competir contra les màquines, parlo dels anys 80-90, i Kasparov ho va fer en diverses ocasions. De fet, va guanyar primer a Deep Thought, Pensamiento Profundo, després a Deep Blue, Azul Profundo, però al final, bueno, va acabar fent un match on va perdre contra la màquina i ja no es va tornar a fer un match, no? Perquè si Kasparov perd contra la màquina, qui és el guapo que es posa a jugar contra una màquina amb garanties? Era impossible, no? Llavors tots tenim assumit que les màquines juguen millor, però la competició escaquística no perd l'interès per això, perquè som humans, cometem errors, no? Però els escacs segueixen sent un esport maquíssim igualment, no? Bueno, molt bé, si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí. Moltes gràcies, Marc. Ha sigut molt, molt, molt interessant. Hi ha aquí una convivència de dos campionats mundials alhora. Tres. Bueno, tres. Em deixo tota l'estona el del Fischer. És veritat. Però que encara deu ser-ho, no? Perquè com que tampoc no ha perdut el seu. Exacte. Us recordo el 26 de maig que el mestre internacional Alfonso Jerez ens farà la de Kramny, Kanani i Carlsen. Us recordo també que la podeu veure d'aquí uns dies aquesta per YouTube i res més. I moltes gràcies per haver vingut. I moltes gràcies, Marc. A tu. Gràcies.